Els germans Karayeta, al poble de Rafelguaraf, en un llogaret del nom del qual no vull recordar, hi vivien dos germans no massa agraciats. El seu pare havia fet fortuna a Amèrica i els va deixar un bon grapà de diners, moltes terres i un vell caseró a les afores de la població. Allí vivien i administraven les seues possessions. Conforme passaven els anys, el seu caràcter s'anava fent més agre i no hi havia cap vinagre ni fel amb qui poder-lo comparar. Malgrat la seva riquesa, o no malgrat ella, es dedicaven a explotar al màxim els seus treballadors, especialment quan eren forasters. No els importava les desgràcies dels demés i dedicaven tot el seu temps a acumular riqueses al preu que fora. Per a dissimular davant les autoritats el seu mal comportament humà, o no per dissimular, anaven a l'església tots els diumenges, sense faltar-ne ni un ni cap. Allí s'ajuntaven amb les forces vives locals i feien i desfeien tots units i ben contents. Un bon dia, l'antic retor va decidir jubilar-se i anar-se'n al seu benvolgut poble de Teulada, allà per la comarca de la Marina Alta. L'arquebisbat li va acceptar la renúncia i enviar en el seu lloc a Jaume, un carabassot amb el cap molt ben amoblat. Aquest jove sacerdot s'havia guanyat la fama d'íntegre, que no vol dir integrista, ni molt menys, i sempre deia la veritat costarà el que costarà. Ple d'entusiasme, decidia emprendre moltes de les reformes que l'antic retor no pogué fer i es va endeutar. Donà la casualitat que per aquell temps va morir un dels germans Karayeta. La vespre del soterrar, l'altre germà buscà el jove mossèn. Li va donar un xec amb una quantitat que pagava totes les reformes que s'havia iniciat i li va dir: «Ací té un donatiu, però hi ha una condició. Demà, quan arriba el moment de comentar la vida del meu germà en el sermó, haurà de dir que fou un verdader sant. Sé que vostè és una persona de paraula i que si accepta els meus diners, complirà amb aquesta condició». El rector, apurat per la situació i els deutes, li va prometre fer el que li demanava, acceptar el xec i el cobrar. Al dia següent, complí la seva paraula i va dir durant la cerimònia: «Aquest germà Karayeta que ens ha faltat fou una mala persona». I tots es quedaren en el silenci més absolut, mentre l'altre germà obria els ulls com a taronges. I el rector continua: «I era tan mala persona que explotava els seus treballadors, enganyava la seva dona i abusava dels més dèbils». I després d'una llarga pausa, afegí: «Tanmateix, comparat amb el germà Karayeta que queda entre nosaltres, el mort fou un verdader sant, i així complir la seva paraula i la veritat». Les comparacions sempre són odioses, tant entre germans com entre alumnes, entre amics, entre filles i fills o entre pares i mares. No és un bon sistema per a tapar les veritats amb mentides. I si alguna vegada ens sentim obligats, sempre podem acollir-se a la saviesa literària per explicar allò inexplicable o almenys eixir airosos amb la creativitat.